tampoc està tan clar, Convergència. Convergència no diu independència. Dret a decidir, autodeterminació, estat propi, però dir que estem decidint, que estem demanant el dret a decidir o el dret a l'autodeterminació, en aquests moments, això és una barbaritat. Perquè el que estem demanant en aquests moments és un estat propi i reclamem per aquest estat propi el dret a decidir que tenim. En aquests moments que Catalunya necessita realment polítics i partits que es comprometin amb la independència i en aconseguir l'estat propi, Unió Democràtica hauria d'estar el primer pels seus fundadors. Estarien la mar de feliços, còmodes, treballant davant de Convergència i davant d'Esquerra Republicana per aquest projecte de construcció. Esquerra Republicana em va fer una oferta, però molt poca, tampoc va ser molt curós i molt respectuós i no va haver-hi res més que un comentari i res més que, escolta, si mai vols pots venir amb nosaltres. Jo crec que hauríem de lluitar al màxim possible per no posar-la. Però sé que serà molt difícil, perquè hi ha algun alcalde que ja fa temps que va iniciar el seu procés per denúncies particulars d'algun ciutadà que el va denunciar, que li arriben multes personals amb ell, l'alcalde, per part de la delegació del govern, i per tant les ha de pagar ell, no els pot pagar l'Ajuntament. És clar, segons quines quanties, els alcaldes tampoc som gent que tinguem molts diners per anar pagant multes, no? I tampoc posar tantes com vulguin si no compleixen. És clar, després poden anar pel procés penal també, no? I poden inhabilitar com a alcalde si no compleixes la llei. Vull dir que hi ha situacions complexes, difícil de guanyar aquesta guerra. No sé si jo no ho sé encara, no estic decidint, vinc d'escoltar els companys si realment l'hem de jugar o no l'hem de fer aquesta guerra.